I a punt, està avui d'estrena. Esta nit, després del programa A la Saca, arriba a la televisió valenciana el documental de Noa Igón, un vertader cant a la vida d'una jove activista que fa una dècada que defèn més inversió en la ciència i alça la veu perquè es normalitzen les malalties minoritàries. Pues en todos los sitios siempre ponen Noa, la chica de las 7 enfermedades raras. Joder, yo creo que soy algo más que eso. I tant que sí, Noa és molt més que 7 etiquetes. Fa 12 anys que mostra en les xarxes la muntanya russa, que és la seva vida, però avui a punt estrena la immersió més íntima en el seu dia a dia. Es veu moments molt delicats, però que estan tractats amb molta sensibilitat, de mostrar sense mostrar, és a dir, que la gent es pugui fer una idea, però sense arribar a aquest victimisme, que caiga en la condescendència. Un any amb càmeres a casa, als hospitals, llum i ombres, anhels i frustracions. Es que vamos, estás hoy en una situación que es para dejarte ingresada, vamos. Perquè a la fi sí, és la meva cara, és la meva història, però és la història de tanta gent, de 3 milions de persones que pateixen una malaltia rara a Espanya. De manera natural abandera molts clamors com la necessitat d'augmentar la inversió en ciència o la lluita per una societat que no defenestre els malalts. I tot amb un somriure perenne que un dia va instal·lar després d'un any molt fosc. I no sé què em va fer clic al cap, que vaig dir, mira, tens que transformar tot aquest dolor en alguna cosa que valga la pena. Jo tinc la sort de que no tinc una discapacitat cognitiva, no tinc una discapacitat motriç, aleshores sé lluitar per tots ells. Esta nit en A Punt estan convidats a l'estrena d'esta revolució per la visibilitat que no ha fet florir i no pensa abandonar.